Promet, per la meva consciència i pel meu honor, de complir fidelment les obligacions de president de les Illes Balears, en lleialtat al rei, respectar el secret de les deliberacions del Consell de Govern i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat, així com l'Estatut d'Autonomia de les Illes Balears. Els primers records d'en Xisco com a president vàrem coincidir, ell com a president del govern, el 99, i jo mateixa com a presidenta del Consell d'Eivissa i Formentera, i puc dir que en Xisco per nosaltres sempre va ser el president d'Eivissa i també de Formentera. Pels que venim d'altres illes, en aquest cas més petites, el fet de la convicció d'en Xisco antic, del seu federalisme també intern, de no tenir complexes en dir que els consells insulars eren els governs insulars de cadascuna de les illes, aquesta impronta que ell ha deixat, amb els que seguim en política, crec que avui s'ha d'agrair a que gent com en Xisco antic, les seues idees i les seues conviccions dels seus primers temps de govern continuen avui, sobretot per lo que fa en aquesta descentralització de les nostres institucions. Avui crec que és una bona ocasió per, des d'una illa menor estant, com és Menorca, recordar una coneguda posició política del Francesc Antic. La seva defensa d'una idea federal d'estat que tantes vegades va exercir en la política espanyola i en els debats orgànics del partit. I, per suposat, la translació d'aquesta idea a la política de la nostra comunitat. En primer lloc, la seva defensa aferrissada de la nostra llengua i de la nostra cultura com a fet diferenciador.